Quan puc perdre la virginitat? Aquesta frase conté alguns errors. Anem a disseccionar-la. Quan fa referència al temps i en les relacions no hi ha temps correcte. Tingues les relacions quan en tinguis ganes i et sentis a gust per tenir-les. Puc, més que poder, es tracta de voler. Vols tenir-les? Perdre. Amb el sexe no perds res. La virginitat. Cal que eliminem aquesta expressió del vocabulari. Per què? Perquè és una paraula d'origen religiós i és supermasclista. S'utilitza per referir-se a la dona que no ha estat penetrada per un home. Aquest concepte objectualitza la dona i exclou de l'univers sexual a totes les pràctiques sense coit o a les no heterosexuals. Recorda, la sexualitat és diversa i infinita. El primer cop fa mal? Les primeres experiències poden ser, o no, una experiència dolorosa. Tingues les primeres relacions amb algú que et doni bon rotllo, et transmeti confiança i, sobretot, que t'exciti.